la col·laboració de l'Ajuntament de les Masies de Roda i el Consell Comarcal d'Osona per realitzar activitats culturals al monestir es remunta, si la memòria no em falla, al 2004, amb les representacions de teatre de la companyia Agraïts per aguantar-nos. Des d'aleshores, i en formats diversos, des del Consell Comarcal d'Osona s'han anat organitzant festivals amb activitats culturals diverses, en les quals hi col·labora sempre l'Ajuntament que ara represento. I estic segur que aquest festival, un any més, ajudarà a reactivar el turisme de proximitat a la comarca i és una aposta decidida per la cultura i per la música. Aquest any, també, amb valor afegit, amb artistes femenines. Portem a terme un any més aquest festival d'estiu de música de Sant Pere de Casserres. Per tant, podem dir que ja hi ha un consens molt gran per part de totes les administracions per tirar-lo endavant. Dir que és el quart any consecutiu que fem un festival enfocat només en veus femenines, ja que des de fa 4 anys vam fer aquesta aposta que creiem que s'havia de fer, de reivindicar i donar més valor a les veus femenines del nostre territori. Dir que aquest any hem volgut fer una aposta per a nivell organitzatiu de tenir veus de caràcter nacional, reconeguts a nivell nacional de Catalunya, i també apostar per aquestes persones més joves a partir de fer concerts enfocats més per la seva edat, però també per gent molt més adulta. És per això que el festival començarà, aquest any el centrarem amb els 5 caps de setmanes de juliol, començarà el dia 2 de juliol, amb Marc Pujol. El següent dissabte hi haurà Al·lèrgiques al Pol·len, que està focalitzat molt més en veus molt més joves. El tercer hi haurà l'Helena Gadel, el dia 15 de juliol. El 22 hi haurà la Carla Collado i acabarem amb Feliuetes, que és un record i un homenatge a la Núria Feliu. Caixa Manlleu ha participat i ha col·laborat sempre amb Sant Pere de Casserres, però ara és un orgull incidir en un festival com aquest d'estiu de música de Sant Pere de Casserres. És un orgull perquè és una aposta d'un feminisme artístic important i un festival de música, precisament la paraula música vol dir l'art de les muses. I creiem que la gent de la comarca, almenys un cop a l'any, s'ha d'anar a Sant Pere. I l'excusa precisament és el festival, perquè passar un dissabte de juliol al vespre en aquest paratge sensacional, doncs considerem que la visita és merescuda i a més, si es pot amenitzar amb aquesta actuació artística, musical, a més en femení, doncs creiem que és fantàstic. Per tant, convidar a tothom, convidar a tota la gent a que vingueu en aquest festival de Sant Pere de Casserres aquest dissabte de juliol, a la gent de tota la comarca i, com molt bé ha dit la consellera de Cultura del Consell Comarcal, a tothom de Catalunya, és a dir, és un festival que té vocació de que vingui doncs, el màxim nombre de gent possible.